l'11 de juliol nosaltres obrirem les portes oficialment i les lliurarem el dia 12 d'agost. Tenim 33 dies d'operativa, que són molt més que els 15 dies dels Jocs. Els Jocs s'inauguren el dia 25 de juliol i inclouen el dia 9 d'agost. Anem a repassar totes aquestes activitats relacionades amb el món de la cultura, del lleure, de les arts en general que nosaltres estem preparant. Una d'aquestes activitats és l'Olimpiada de Matera, des del primer dia doncs n'estem fent això, però evidentment aquesta Via Olímpica oferirà molt més edats a poder. Nosaltres no som un programa d'aquest que generalment per temes relacionats amb la platja, amb el voleibol, i que ara nosaltres podem veure aquest Olímpic i una mica més enllà també és les platges d'aquesta ciutat de Barcelona. Entrem a parlar d'aquestes activitats que hi hagi, per exemple, també un aspecte tècnic que potser seria més el nostre programa. I abans d'entrar en antena amb vosaltres, m'estaves comentant algunes novetats tecnològiques que jo crec que els nostres seguidors, quan l'escoltin, el primer... La TV només els pisos dels atletes i totes les zones al voltant hi ha 824, aparells de vídeo 306, que això és una petita zona. Després hi ha la sala de visionat, que és una part nostra, hi ha 150 aparells de vídeo més. I què s'hi faran, aquestes sales de visionat? Aquesta sala de visionat és un nou servei que donem als atletes, que si bé havia funcionat a Seül, nosaltres l'hem implementat diferent. Es tracta de lo següent: nosaltres gravem tota la senyal broadcast de la RTO, de la Radio Televisió Olímpica, que surt per 16 canals. Llavors gravem totes les senyals, les masteritzem, les editem i les arxivem. Això vol dir que un atleta que al dematí ha estat tirant javelina o corrent o jugant qualsevol tipus d'esport, a la tarda quan arriba ens pot demanar la seva actuació individual, si és un esport individual o en grup, si és un esport de grup, li cedim el que és una sala de visionat més petita i adequada, de 2 o de 35 persones, depèn de la sala, i ell s'ho pot estudiar amb el seu entrenador, les seves errades o les dels seus enemics, també pot consultar. És a dir, és una macromoviola, per entendre'ns, on cadascú pot espiar, entre cometes, allò que té l'adversari, o pot veure's a si mateix per intentar corregir o, diguem-ne, millorar esportivament. Sí, una macromoviola amb 25 sanes diferents de moviola. Seguirem parlant, evidentment, amb en Ramon Sou i en Manuel Vázquez, que els tenim aquí al costat. Dins del que és Vila Olímpica, ens comentaven ja Manuel Vázquez amb les seves intervencions, que no és novetat, ja té tradició en altres Jocs Olímpics. Des del COP, aquesta iniciativa, suposo que sempre l'heu vist també amb els ulls. Servei Afeccionats és bona gent, en aquest cas. No, el Servei Afeccionats és molt bona gent. Tot això es vegades fa una mica por perquè són molt tecnològics. No hi haurà interferències amb aquestes antenes que tenim aquí damunt amb altres serveis, perquè aquest edifici també hi haurà, crec que, en aquest cas, estudis de televisió en el propi edifici. Això ja de porta per porta de l'Ajuntament. Segur que hi haurà bon enteniment. Aleshores, des del primer dia el cop avís amb els ulls, hi ha l'activitat radioamateur i a partir ja des d'avui, o sigui que gairebé una de les primeres activitats. Succeeix que tots ells són molt tecnològics i servidors d'activitats però tenien quasi doctors en ràdio. Llavors és molt més fàcil parlar amb ells, saber els seus requeriments i aquestes coses. Seguim repassant activitats del món de comentaris d'aquest organigrama que tenim damunt la taula d'aquest edifici on estan els radioafeccionats a la Vila Olímpica de Barcelona. Un mercat d'encants. Sembla paradoxal que en un món encara de tanta tecnologia, de tants avenços, de totes aquestes màquines que ara es dius, existeixi aquest mercat d'encants. Què hi haurà en aquest mercat d'encants? Mira, aquesta és una proposta una mica nostra, una mica en broma i en sèrio, per rebaixar tanta tecnologia de jocs. Pensa que els atletes tothom li fa vergonya a la selecció espanyola més o menys anar amb el xàndol de la selecció espanyola, l'americana amb el de l'americana, però els encanta als atletes intercanviar-se els xàndols i llavors tenen una febre canviadora bestial. Aprofitant aquesta febre canviadora d'insígnies de diferents comitès olímpics, de xàndols, de sabates, el que vulguin, hem anat remenant tot això i hem creat tota una sèrie de coses divertides que són al voltant de la comunicació. Tenim una gàbia amb coloms que ens cedeix la Societat de Colombo, que és un sistema de comunicació, l'antic Colom, que té 2 pisos, un amb televisió pels coloms que els dirà la televisió i un sense televisió. Si vols, sucre i un tema així relacionat amb aquest horari d'esmorzar, què podríem dir? De sucre a Canivera ja tenim afiliats de 82 milions i mig de sucres, de cereals 260.000 paquets, de fruits secs per 8 tonelades, de pasta 62 tones, de cafè interacció perquè la gent no se senti cohibida i no tothom vulgui anar al menjador i seure a taula i aquestes coses.
funcionarà una Rambla gastronòmica i farem restaurants al voltant de la Rambla aquesta. Ja sabem en aquest cas el que menjaran els atletes abans d'anar cap a l'estadi olímpic de Montjuïc per la inauguració, en aquest cas una bona paella i una sardinada feta a la platja de la ciutat de Barcelona. Ignasi Rodríguez, gràcies de veritat per explicar-nos aquestes coses apassionants, curioses en alguns casos, innovadores en molts. Endavant amb la feina i que tot aquest esforç que vosaltres heu fet en aquests mesos, doncs suposo que la gent que vindrà en aquesta Vila Olímpica, aquests ciutadans internacionals d'aquesta petita ciutat us ho veuen. Gràcies de veritat i bon. Gràcies a vosaltres perquè quasi res de la nostra podria ser possible si no tinguéssim mitjans de comunicació que ho manifestessin. I nosaltres hem hagut que sí, hi ha algunes dificultats, donat que no és una instal·lació fixa amb la qual puguem disposar molt temps, tot està d'una manera un tant provisional i aquell element que és bàsic a les transmissions, que és l'antena, per no trencar una mica l'entorn de tota la vila, hem intentat posar-ho d'una forma el millor, més dissimulada possible. L'altra ràdio s'ha fet ressò a través de les intervencions de Manuel Vázquez i de tots els col·legues radioaficionats als diferents subseus, més a més de que és la Olimpiada Radioamateur. Sintèticament, diguem-ne, hi ha una estació des de la Vila Olímpica al servei de tots aquells integrants d'aquesta vila que són radioaficionats, jutges, esportistes, concursos internacionals, concursos de BATF, d'això n'hem parlat a l'altra ràdio, es verifiquen evidentment els contactes amb una QSA especial, però no hem parlat potser gaire de quins equips estan aquí instal·lats. Quin material disposareu els radioaficionats en aquest pis de la Vila Olímpica? En aquests moments l'estació de la Vila Olímpica podríem dir que seria envejable per qualsevol radioaficionat, és el que ens agradaria tindre tots a casa, i a nivell d'equips i instal·lacions hi ha els màxims avanços tecnològics en comunicacions per radioamateurs i una estació supercompleta. Nosaltres creiem que, donat la confiança que va depositar el COP i molt concretament l'Ignasi, poder estar en aquest punt de la vila i amb aquestes condicions també teníem que estar a una màxima altura. Avui, lògicament, m'ha sorprès amb tots els avanços tecnològics que hi hauran aquí dintre d'aquesta zona. Nosaltres, evidentment, no podem aportar grans innovacions amb les comunicacions. El que sí m'agradaria dir és que el COP